I en aquests moments, Xino-Xano, els 22 protagonistes que surten sobre la gespa de Saint-Denis. Apareix la tripleta arbitral i just al darrere el Futbol Club Barcelona i l'Arsenal. Esclata Saint-Denis, mosaic meravellós, el gol sud de l'Estade de France, el gol que està tenyit de blau i grana i de lletres grogues que formen la paraula màgica, la paraula Barça. Som la ciutat de la llum, el Barça s'enfronta a l'Arsenal, el capità del Futbol Club Barcelona. Empat a 0. La centrada d'Henry, la rematada i el gol. La rematada de Sol Campbell i el gol. Centrada impecable amb la dreta d'Henry, la rematada de Sol Campbell, inapel·lable. Minut 31 de la segona part. Això Iniesta per l'Arsenal, se deixa passar la pilota i tot, gol! Gol del Barça, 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 gol de Samuel Eto'o. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Samuel Eto'o. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Samuel. Samuel Eto'o! Samuel Eto'o! Samuel Eto'o! Eto'o! Comment tu t'appelles? Je m'appelle Samuel. Eto'o! Comment tu t'appelles? Je m'appelle Samuel. Eto'o acaba d'empatar el partit. Pichichi Eto'o, el millor davanter del món, s'ha coronat a la ciutat del seu cor, a París. 31 de la segona, ha tornat el Barça, ha tornat Samuel Eto'o, Barça 1, Eto'o, Arsenal 1. 4 minuts més tard. Belletti, la passada de Belletti per l'Arsenal, l'interior de l'àrea, el control de l'Arsenal, la passada de Castell per l'extrem, continua l'Arsenal, fa la passada per Belletti, l'interior de l'àrea, xuta Belletti, gol! Belletti ha rebut la passada de l'Arsenal a l'interior de l'àrea i ha sorprès el Múnia xutant per baix. Saint-Denis, París, 17 de maig del 2006. Belletti ha aparegut i ha marcat el segon. 35 i mig de la segona. El Barça serà campió d'Europa perquè té el millor equip. Belletti penja la pilota, xiula el senyor Hauge, campions! Campions, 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 campions d'Europa! Després de molts anys bevent a globs aspres, vins de burla, després de massa temps esperant un alçament de llum en la tenebra, ha arribat la glòria, ha arribat l'èxtasi, ha arribat la segona de Londres a París.